Bon dia companys, soc Marc Oliver. Avui us vinc a presentar aquest local d'aquí. Fixeu-vos, estem al carrer Priorat, justament aquesta entradeta, i tenim aquest magatzem d'uns propietaris que el deixen econòmic. És una miqueta per deixar, inclús si es volgués posar una autocaravana, una furgoneta o guardar material simplement. Fixeu-vos, hi ha el tema de l'enllumenat, té el terra amb paviment, parets enguixades i es veu l'estructura una mica del pis de dalt. Llavors, aquí té un petit quartet de bany. I és un magatzemet que bé, per tots aquells que es dediqueu a la construcció, per tots aquells que sou instal·ladors o simplement esteu un magatzemet econòmic, ja ho sabeu, podeu trucar al 973 10 22 86 i jo mateix us ajudaré. Partim de 250 euros, i amb això inclús estaria l'aigua inclosa. Llavors, si esteu interessats, ja sabeu, ens feu una trucada. Comentar-vos, la reixa no té motor, però se li pot arribar a posar. Molt bé, com us he comentat, tan fàcil com fer una trucada.